Hola, durant les últimes hores ens hem trobat amb imatges com aquestes, d'aquests núvols molt fotogènics a Torroella de Montgrí. També aquests núvols lenticulars que s'han format en alguns punts de Catalunya que denoten que tenim vent que bufa a les capes més altes. Això s'ha vist des de la comarca d'Osona o també des del Vallès Oriental. Aquesta tarda hem vist aquests altocúmuls lenticulars. I també trobem aquests núvols amb les imatges del Meteosat. Nuvolositat, a més, que durant la tarda es fa cada cop més present, tenim cada cop més núvols i és que s'acosta una línia frontal. Pel que fa a les temperatures, encara cal dir que es manté la fresca o fred a migdia, amb valors cap a l'interior que ni tan sols superen els 10 graus, i cap a la costa sí que hem trobat alguna màxima a 13 o 14 graus, alhora amb vent, que fa que la sensació de fredor sigui més marcada. A continuar endavant, cap a la Vall d'Aran, i amb aquests mapes veiem com encara tindrem una circulació de vent de component nord-oest. Això aportarà encara un parell o 3 de dies de temps molt variable i canviant amb el pas d'algunes línies frontals. De fet, ens passa un front durant aquesta nit matinada i fins a mig matí de dijous, i fins aleshores el que tindrem serà molts núvols i risc d'algunes precipitacions que es poden donar a qualsevol punt de Catalunya, però en conjunt seran febles. Poden caure de forma potser més continuada cap a les comarques de l'interior, i pel que fa a la cota de neu, dijous en conjunt puja la cota fins als 1.400 metres, però com encara quedarà aire fred enclotat a valls del Prepirineu i també cap al nord de la pressió central, amb aquests indrets no descartem veure a primera hora algun floc de neu cap als 600 metres. Ràpidament, però, això es dissiparia, el front marxa ràpid i a la tarda vegin canvi radical. Tarda de dijous amb sol, això sí, encara amb vent que no acaba de desaparèixer al sud de Catalunya. Les temperatures pugen una mica, després a molts dies podrien fregar els 15 graus a trams de la costa, i de fet mantenim aquest avís per dijous per ventades, perquè amb aquests indrets localment podríem tornar a superar els 70 km per hora, tal com ja ha passat aquest dimecres. De cara als dies vinents, divendres tindrem un temps molt semblant al de dijous. Això vol dir un nou front durant el matí, més sol cap a la tarda, algunes pluges febles a primera hora, però ara ja amb cotes de neu més altes divendres. Dissabte tornarà el sol, restes de nevades cap al Pirineu, bàsicament Vall d'Aran, i diumenge temps més estable i amb temperatures que tenen tendència a pujar, tot i que dissabte seran una miqueta més baixes. És tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.